Aquest 1 de maig, novament, tornem a sortir als carrers amb normalitat, amb manifestacions, amb concentracions, amb trobades de delegats, delegades, afiliats i afiliades. És imprescindible que ens trobem al carrer. Aquest 1 de maig, per un costat, té una part de celebració perquè gràcies a l'acord que vam fer de reforma laboral, les persones treballadores tenen millors condicions de treball aquest 1 de maig que l'anterior, l'anterior, l'anterior. Hem començat la derogació de les reformes laborals i, per tant, és un moment de celebració que això ha estat gràcies a la mobilització i gràcies a tots els 1 de maig que hem anat fent. Però al mateix temps és un 1 de maig de reivindicació, perquè davant de la crisi que estem patint arrel de la crisi d'Ucrània, arrel de la crisi energètica, hi ha una realitat molt clara. Estan pujant els preus, però no estan pujant els salaris. Per tant, la reivindicació de la garantia de poder adquisitiu en els nostres salaris es fa imprescindible. Evidentment, aquest 1 de maig també podem celebrar que després de molts anys el salari mínim és a 1.000 euros i gràcies a nosaltres, però això no és suficient. Calen salaris dignes per poder arribar a final de mes. Per tant, és imprescindible que, com sempre, ens mobilitzem aquest 1 de maig. D'allò que mobilitzem aquest 1 de maig vindran nous drets i millores de les condicions de treball de la gent. Feliç 1 de maig a tothom.